Bueno, gràcies a tots per venir. Sé que és una hora una miqueta complicada, després de dinar costa una miqueta, eh? Però bueno, molta gent, o sigui, agraït. A l'organització també agraït per haver-me convidat. Bueno, què veurem avui? Veurem una miqueta, doncs això, tècniques i estratègies en xarxes socials. Suposo que tots esteu en xarxes socials, tots o quasi tots treballeu en xarxes socials, llavors el que intentarem és definir una miqueta cada una de les xarxes socials i us intentaré donar uns tips que molt probablement molts ja sabeu, però bueno, sempre que pugui aportar alguna cosa, doncs sempre està bé. Aquest serà una miqueta l'índex de la ponència. Definició d'inbound marketing. ¿Vale? És un concepte que jo sempre m'agrada explicar una miqueta quina és la diferència, per si algú no ho sap, ¿vale? Llavors diré la definició i del que es tracta, per què és necessari, també és molt important saber-ho. Després entrem una miqueta en general estratègia de xarxes socials, parlarem dels objectius, ja sabeu que a totes les xarxes socials poden haver diferents objectius i en qualsevol, en cada una d'elles poden haver uns objectius o uns altres. Llavors intentarem explicar també quins són aquests objectius, els principals canals de difusió i després al final ja anirem entrant xarxa per xarxa. Jo he escollit aquestes perquè crec que són les més adients, no? Pel tema dels ajuntaments i de més, llavors bueno, Facebook, LinkedIn, X, antic Twitter, Instagram, TikTok, després parlarem una miqueta del calendari de publicacions i al final bueno, recomanacions i un petit resum amb una frase. ¿Vale? Molt bé, doncs comencem el que dèiem. Definició d'inbound marketing. Com ho definiríem? Seria un conjunt de tècniques de màrqueting que es basa en oferir contingut de qualitat per atreure l'interès del públic en lloc de contractar anuncis a plataformes externes. O sigui, i això també es pot aplicar a una pàgina web, a un blog, etc. ¿Vale? Es basa en donar un bon contingut de qualitat, i a xarxes socials igual, perquè el públic doncs, acabi venint a la nostra xarxa, a la nostra web, al nostre blog, i un cop allà, doncs, bueno, capturar, fidelitzar, capturar, convertir i fidelitzar. ¿Vale? Això es pot combinar també, que també ho comentarem una miqueta, amb el que és publicitat, ¿vale? Tema d'ads, que segurament també feu. Doncs són dos coses que jo crec que és bo tenir la combinació, no? Tant de la part d'inbound marketing com el tema de publicitat d'ads. Però per què és necessari? Primer per connectar. S'ha de connectar amb el públic, establir una comunicació autèntica i útil amb l'administració local, cosa que enforteix la relació entre l'Ajuntament i la ciutadania. Jo crec que en el cas dels ajuntaments i les administracions locals, el tema de tenir unes bones xarxes socials és una bona eina per connectar amb el públic. Informar, sobretot, la quantitat de coses que es fan, que a vegades doncs, la gent no s'entera del que s'està fent. Bé sigui un barri, bé sigui una població, on sigui. Difondre de manera efectiva les iniciatives locals amb projectes, els esdeveniments de benefici de la comunitat. O sigui, connectar, informar, enfortir la confiança. Generar confiança en proporcionar informació precisa i transparent sobre els serveis i recursos municipals. I finalment, per interactuar. Ho sabreu molt millor que jo si porteu xarxes socials d'ajuntaments i de més. S'interactua molt. Vale? Després també entrarem una miqueta més en matèria amb quin tipus d'interacció hi ha, què és el que més interactua la gent, etc. etc. Però fomentar la participació ciutadana en processos de presa de decisions i en esdeveniments locals. Vale, dins d'estratègia de xarxes socials, passos a seguir. Crear contingut rellevant. Publicar contingut relacionat amb notícies locals, esdeveniments, serveis municipals i altres temes interessants. Jo suposo, aquí faig una pregunta així perquè m'aixequeu la mà, qui gestiona xarxes socials d'alguna doncs, administració pública, etc. Vale? Perfecte. Quasi tots. Vale? Després us aniré preguntant a cada una, aviam si treballeu Facebook, Instagram, etc. etc. Fomentar la participació, incentivar la interacció, els comentaris i debats constructius a les xarxes socials. Ja sabeu, també, molt millor que jo segur, que és molt important
doncs fomentant que la gent participi. No? Si creem un debat a LinkedIn o posem una publicació a Facebook o Instagram, etc., doncs que la gent intenti i interactuar. Però clar, nosaltres, des de la nostra part, hem de fomentar aquesta participació. Preguntes, enquestes, jocs, vale? Després també ho comentarem. Promoure valors municipals, reflectir els valors i els objectius de l'Ajuntament. També és molt important transmetre els valors que tenim. Objectius. Com han de ser els objectius? Augmentar la visibilitat, millorar la visibilitat de l'Ajuntament en línia i a la comunitat. Quanta més visibilitat tinguem, lògicament molt millor. Promoure esdeveniments locals, augmentar l'assistència a esdeveniments locals, a fires i activitats promogudes pel municipi. Home, si estem creant activitats, bé sigui un concert, el que sigui pels nens, etc., doncs, bueno, promoure aquests esdeveniments perquè assisteixi molt més públic. Un cop tenim aquest públic i un cop fem l'acte, doncs, després podem promocionar doncs, tot el que s'ha fet, i si hem arribat a objectius, etc., etc. Enfortir la comunicació, millorar la comunicació entre l'Ajuntament i la ciutadania, garantir que la informació arribi de manera efectiva i informar notícies i novetats municipals. Possibles objectius que podem tenir. Augmentar la visibilitat local, el que dèiem abans, millorar la presència en línia a l'Ajuntament perquè més ciutadans tinguin accés a informació rellevant. Promoure la participació ciutadana, fomentar la interacció i el compromís dels ciutadans a la vida local, com l'assistència a esdeveniments, reunions o enquestes públiques. Informar sobre notícies d'esdeveniments locals, mantenir la comunitat informada sobre notícies, esdeveniments i activitats municipals. I generar consistència sobre programes i serveis, educar els ciutadans sobre els serveis i programes oferts per l'Ajuntament. Aquests serien alguns dels possibles objectius que podem tenir amb la nostra estratègia de xarxes socials. Hi ha molts més, però bueno, aquests serien els més d'allò. Facilitar la retroalimentació, permetre que els ciutadans i ciutadanes expressin les seves preocupacions, opinions i suggeriments de manera oberta. I impulsar la participació en esdeveniments locals, aconseguir augmentar l'assistència a esdeveniments locals, festivals, fires i altres activitats promogudes pel municipi. Jo entenc que vosaltres, quan hi ha algun esdeveniment o alguna cosa així, aixequeu la mà també, fomenteu aquesta participació anunciant el que es farà, com es farà, quan es farà, etc., perquè la gent vingui? Sí, no? I aconseguiu que hi hagi engagement amb aquestes publicacions i de més? Per aquí diuen que no, per aquí veig que sí, no? Però alguna xarxa en particular us funciona millor de les que veurem ara? Instagram és ara més d'allò. TikTok esteu? No? Sí? No? No? Hi ha algun sí, no? O sigui, aquí cadascú està... Bueno, ara mirarem totes una per una i veurem. Però bueno, per el que estic veient, hi ha gent que funciona una cosa, hi ha gent que no li funciona una altra. No? Vale. Canals de difusió. Per escollir els canals cal tenir en compte, un, els objectius que hem mirat, dos, i el més important, que tots em direu sí, sí, els recursos que disposem, humans i materials, vale? Perquè a vegades diem, home, jo tinc dos mans, o som dos, tenim quatre mans i hem d'estar a Facebook, al Twitter, al d'això, a l'altre. Vale? Llavors, s'ha de mesurar bé, perquè portar xarxes socials, que està molt bé, però si ho portem, hem de portar-ho bé, vale? No portar-ho per portar. Jo a vegades veig gent que diu, jo vull muntar un canal de YouTube. Tens vídeos? Oh, no, tinc un. Home, si tenim un vídeo, no muntem un canal de YouTube per tenir un vídeo. No té molt de sentit. I si tenim totes les xarxes socials que veurem ara a continuació, és perquè tenim mans i tenim recursos per poder portar-les. Vale? Si no, és millor no portar-ho. I més encara sent una administració local perquè quedes malament. Vale? I suposo que també, que després us ho preguntaré, però bueno, us ho pregunto ara,
sobretot a Twitter us deu passar que la gent intenta interactuar, fa moltes preguntes, li hem de contestar, hem d'anar de pressa. Us deu preguntar la gent, no? Moltes queixes, no? Suposo. Això, el que... a mover. I sobretot amb insults a Twitter, suposo que és el que més. A Instagram. Perquè s'utilitza molt més ara Instagram que Facebook. Clar, és una qüestió de qui el que més s'utilitza, si és una o l'altra. Vale? Que, després comentarem això també dels comentaris negatius i tal, em podeu dir aviam què és el que feu vosaltres, però això és el de sempre. La gent per queixar-se està molt bé, però segurament quan han anat a un esdeveniment que ha anat molt bé, ha anat superbé, ha anat genial, m'ho ha passat de conya, però després no ho comenten, potser ho comenten molt menys. No diuen, ha sigut magnífic, l'organització és meravellosa, que bé, comenten lo dolent, no? Això és com el que va a un restaurant i no li ha agradat, el primer que fa és obrir a Google i posar la ressenya negativa. La gent, hi ha molta gent que és així. Jo sóc del contrari, jo quan és positiu ho dic, quan és negatiu normalment no ho dic. Però bueno, això va a persones. En fi, important, recursos que disposem, humans i materials, aquí estarem tots d'acord, segur. Perquè a vegades tenim un volum de feina que no arribem a tot i bueno, i hi ha problemes. On està present el nostre target? Per això us preguntava el del TikTok. Aviam qui... Després veurem una miqueta TikTok. Però hem de mirar el target que tenim. Jo suposo que vosaltres el teniu molt obert, vale? Llavors es pot estar amb totes les xarxes socials. Però és important mirar quin target tenim per estar a aquella xarxa social i no estar per estar. Personalitzar el missatge segons canal, el mateix. Això també suposo que ho feu. O sigui, una mateixa publicació la ficaré a diferents canals, però adaptada a aquella xarxa social. Si és Instagram serà molt més d'imatge, si és Twitter serà una miqueta més, doncs, missatges més curts, vale? Si és YouTube doncs serà més visual, a nivell de vídeo, etcètera, etcètera. Vale? Personalitzar-ho sempre. LinkedIn, treballeu LinkedIn? Aquí jo tenia el dubte abans de venir. Sí, però tampoc molt, eh? Menys perquè és més professional. També donarem uns tips una miqueta de LinkedIn, vale? Que és, jo crec que pot ser interessant. I aprofitar el contingut segons el canal, vale? El que comentava abans, adaptar aquell contingut segons el canal que tinguem. Vale, possibles canals de difusió. Aquí tenim el de sempre, vale? Qualsevol estratègia de màrqueting, això ho podem aplicar. Propis, pagats i guanyats. Propis, què seria? Web, blog, butlletins, xarxes socials. Pagats, temes de SEM, pots fer Google Ads per algun tipus d'esdeveniment o el que sigui. I després tema de social ads, que suposo feu social ads també, ho combineu una miqueta? Hi ha pressupost per fer-ho? No, no hi ha pressupost. Promocionar aquelles, per exemple, a Facebook, promocionar aquelles d'allò que hem ficat, això sí, promocionar sí. Hi ha poc pressupost, no? Hi ha, però poc. Vale? Vale, això també ho comentaré, que és important fer-ho. I després tenim els mitjans guanyats, que, bueno, que són aquells mitjans dels usuaris que comparteixen els nostres continguts, vale? Que això ja ens ve. Vale? Tot això és el que guanyem. Vale. Comencem amb les diferents xarxes socials. Anirem donant tips. Si teniu qualsevol d'allò, aneu dient, això és petit. Si estiguéssim allà us diria que no, però aquí ens sentim tots, vale? És més familiar. Vale. Facebook. Només el 6% dels fans veuen el contingut de forma orgànica. Vale? Això suposo que ho tenim tots clar. Vale? O sigui, jo faig una publicació i a mi em segueixen 2.000 persones, no ho veuen totes. Vale? Només un 6% veurà aquella publicació. Normal, no? O sigui, bueno, normal. Per què ho fa Facebook? Doncs perquè paguem, no? Perquè fem, patrocinem aquella publicació, fem Facebook Ads, etcètera, etcètera. Vale? L'error més gran és enfocar-se a tenir fans. Vale? Això
ara ja no passa tant, vale? Però jo me'n recordo al principi de Facebook i tot això, jo vull fans, vinga fans. Quants fans? Era com, com una competició d'aviam qui té més fans. Vale? No. El que hem de tenir són fans que de veritat els interessi el que nosaltres estem publicant, no tenir per tenir. Com ho medim això? Com ho veiem, si són bons o no? Qui m'ho diu? Una paraula. Amb engagement. Amb engagement veiem si, clar, si tens 2.000 fans, fas una publicació i tens un me gusta, malament. Aquells fans són o comprats o no serveixen absolutament de res. ¿Vale? Millor no tenir-los. Sempre poso el mateix exemple. És com tenir una botiga. Sí, m'han entrat 1.000 persones avui. Quanta gent ha comprat? Ningú? Pues millor que m'entrin 10 i em comprin 5. No? Que no 1.000 i no entri cap. Pues el mateix. Compartir notícies, esdeveniments i actualitzacions rellevants. Bueno, això també segur que ho feu, no? Qualsevol notícia, etc. Doncs, bueno, ho aneu compartint tot a Facebook. Sí que és una xarxa social que amb el pas del temps va baixant, vale? Va baixant, però sobretot perquè la gent jove, bueno, tots som joves aquí, eh? Però més jove encara, vale? No tenen Facebook. Diuen Facebook, això està obsolet ja. Vale? Si teniu fills de 15, 16, 17, 18 anys, pregunteu, diuen què és esto, vale? no d'allò. Cal humanitzar la institució, el tracte directe amb el ciutadà. Vale? Això és vàlid per totes les xarxes socials que tinguem. Vale? Que el públic vegi que hi ha persones darrere de l'Ajuntament o l'administració. Vale? Crear contingut que interessi a la ciutadania i que es faci interactuar i compartir. Vale? Contingut tenim molt. Jo suposo que feu una miqueta una selecció d'aviam què pot interessar i què no pot interessar. Vale? Això és, almenys és el que s'hauria de fer. Acompanyar l'estratègia amb orgànic, amb publicitat, promocionar les publicacions. És el que us preguntava abans, si ho fèieu, si teniu aquest petit pressupost que us donen, doncs és bo aquelles publicacions que veiem un cop publicades, que hòstia, doncs això està anant bé, etc., doncs, bueno, fiquem una miqueta de pressupost, no és molt cara, ja ho sabeu, la publicitat de Facebook és bastant econòmica, dintre del que cap. Llavors, doncs, bueno, acompanyar aquestes publicacions que més engagement han tingut amb una miqueta de publicitat perquè arribi a més d'aquell 6% dels fans que tenim, doncs ens ajudarà molt a donar-li molta més visibilitat a aquella publicació. Pregunta. No eliminar comentaris negatius, donar resposta i fer un positiu. Clar, quan ens passa això que ens dèiem, que algú entra i diu, bueno, no direm paraules dolentes, però bueno. Intentar respirar i contestar en positiu. Vale? Dintre del que es pugui, vale? Jo sé que a vegades és difícil quan et diuen de tot i moltes vegades t'ho diuen sense cap tipus de raó, vale? Però bueno, i no eliminar comentaris, perquè un cop elimines un comentari, què passa? Que ja et venen tots allà, elimineu-ho dolent, només deixeu-ho bo, etcètera, etcètera. Promoure jocs i concursos, no sé si ho feu, però bueno, això normalment té molt d'engagement. Vale? Hi ha un concert o que sigui, doncs, bueno, sortegem dues entrades, etiqueta a dos amics i participaràs en un concert de tal, o un joc, etc etc. Això també va molt bé perquè aquella publicació pugui arribar més gent que potser no us segueix, no us coneix, i us pugui doncs, arribar a conèixer. Vale? Analitzar bé quin dia i quina hora són els de més engagement. Això suposo que ho feu, no? Veure una miqueta les estadístiques que us donen les xarxes socials i dir, pues mira, la gent entra més pues, quan se'n van a dinar. Vale? Pues, jo que sé, de 1 a 4 és quan més engagement hi ha perquè la gent està dinant, està amb el mòbil, està veient i és quan li dona el me gusta, etc. Pues, bueno, publiquem aquell dia, aquella hora. Vale? No publicarem un divendres a les 7 de la tarda perquè la gent està pensant en les seves coses de cap de setmana. Aprofitar els jocs i els concursos per crear interactivitat, el que he explicat abans. Vale? Això, no sé, ho feu? Això jo crec que no ho feu molt. Sí? Més o menys. Pues, bueno, és una bona tècnica per arribar a més gent. I sobretot pues, bueno, humanitzar també el que és la marca.
mesurar l'estratègia de manera constant i treure-li més partit, el que comentava ara de l'engagement i tal, veure quines publicacions funcionen millor. Potser una publicació et funciona millor en la xarxa social i no et funciona a l'altra. Doncs, bueno, hem d'aprendre d'allò i enfocar-nos en aquella xarxa social, en aquell tipus de publicacions i en altres, doncs altres. I freqüència de publicació recomanada. Jo penso 3 publicacions setmanals. Potser em dieu, és poc. Em direu que és poc, no? Que feu 3 diàries, no? Ho sabia. Ho tenia claríssim. Jo crec que és molt. És mucho bon parleu. Ja sé que teniu moltes notícies que comunicar, etcètera, etcètera, però jo sóc més partidari de filtrar, perquè penseu que tots nosaltres tenim molts impactes al dia. O sigui, moltes publicacions, etcètera. Llavors, si posem moltes, la gent es pot cansar. ¿Vale? Però entenc que aquesta, ho sabia, que m'ho diríeu, que aquesta publicació, que aquesta dada és potser és curta. Molt bé, LinkedIn. Una pregunta. On no esteu, digue'm. En Facebook, tenint en compte que has comentat abans que és una xarxa social que va menys, però perquè els joves estan entrant en altres xarxes, si en aquests moments es vol obrir un perfil a Facebook perquè ens volem dirigir a un públic més gran, o sigui, a partir dels 45 cap amunt, diguéssim, és viable o ja no és viable perquè també aquesta gent cada vegada interactua menys amb aquesta xarxa i també vulguis o no es deriva cap a Instagram. No TikTok, però potser Instagram, sí. La gent de més de 40, 50 anys i tal poden tenir Facebook perquè ho tenen des d'allò, però una altra cosa és que entrin. Llavors, clar, o sigui, és molt atrevit dir Facebook s'està morint, no? Perquè clar, és un gigante, o sigui, no s'està morint, no? Però el que és una realitat és que els joves ja no entren i la gent gran, més gran, no? Com podem ser nosaltres, ho tenen, perquè jo ho tinc, però jo no entro mai. Qui té Facebook aquí, personal? Vale, baixeu la mà. Qui utilitza Facebook? Llavors, però s'ha d'estar, Penso que s'ha d'estar, però... Ja, s'ha de mesurar aviam si val la pena o no, però és que és Facebook, és que tothom està a Facebook. Aquí tots estem a Facebook i ho utilitzen 4. Qui entra cada dia a Facebook? Es pot comptar 1, 2, 3, 4, 5... No, per feina no. Perfil personal, també. Com? Sí, però et pares a veure... O sigui... Sí. Sí, però... Però el tema és si entres a mirar el teu personal, no? La gent no entra, no entra. Qui d'aquí té fills que tinguin de 15 a 20 anys? I d'aquests, quants tenen Facebook? Ni un. Està morint. Zuckerberg s'està morint. Bueno, no, perquè té Instagram. Sí. Clar, llavors, jo li diria que no ho veus. Que no ho veus. Si no tens ja, jo ara no ho veuria. Ja. Bueno, si preguntes, però en temps, si no em matarà. Molta interacció
Ja. Yeah. No, no, perquè és un grup molt... està molt fidelitzat. Sí. Jo ho sento. No, no, sí, sí, sí. Sí, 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 sí. La gent, no? Que vagi el grup allà i estan acostumats. No, no, el problema és que aquest grup a priori no és esportiu, sinó que el que fa és un administrador que ho parteix moltíssim a l'Ajuntament dintre d'aquest grup. Es va passar amb la Covid... Però la gent està acostumada ja a anar a aquell grup a conèixer... Té molta interacció amb aquest grup perquè el seu... I l'administrador, l'administradora, de vegades també inclou la informació de l'Ajuntament que es considera que... Però teniu les 8.000 persones acostumades a anar allà a consultar. No sé si estan acostumades, sé que part de l'administració fa i la gent se n'aprofita o ho veus. Clar. Nosaltres com a Ajuntament, en certa manera, ens ajuda, perquè ja. Una publicació que segurament el nostre perfil té només, ara m'ho invento, 10 visualitzacions o 10 m'agrada... Ho fiques allà i... Vale. Ja, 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 ja. Segueixo i si després hi ha temps... Sí. Preguntar i a fer els comentaris a través del correu que hem donat. Sí, sí, sí. Vale. Quina hora és? I 7 i 20. Callats. És culpa meva perquè és que és el costum. Sí, sí, clar, sí, allà no ho faria. No, no, seguim. LinkedIn, la xarxa social que no esteu. Que podem anomenar així, no? Mantenir un perfil professional, prioritzar continguts més corporatius, com ara valors, èxits, premis, programes, etc. Vale? Ja sabeu que LinkedIn és molt més professional. Vale? No preguntaria a qui, no pregunto, qui té LinkedIn, perquè tots direu que sí. Llavors, no d'allò. Però ja sabeu que és molt més professional. Compartir èxits, vale? Compartir notícies sobre projectes locals, municipis i altres èxits municipals. Si tenim un grup, que sigui obert, vale? Facilitar la seva visibilitat, que tothom pugui entrar, tothom pugui seguir i tothom pugui participar. Participar també en grups, unir-se a grups locals i regionals per tal de discutir temes rellevants i convidar a la xarxa actual de contactes. Ja sabeu que a LinkedIn jo tinc un grup, però puc convidar els meus contactes a nivell personal que vagin al grup. Vale? Llavors, bueno, és una forma de tenir més seguidors i de que sigui més que en el grup i participin més. Introduir enllaç a la web o al blog. Vale? Això suposo que ho feu amb totes les xarxes socials. Vale? Típica firma de l'email, doncs posem allà el que són tots els logos de les xarxes socials que tenim per donar-hi més visibilitat. Convidar la participació d'experts al sector, això també està bé. Vale? Si hem de fer algun esdeveniment i hi ha algun expert d'aquell esdeveniment, doncs convidar-lo que entri al nostre grup de LinkedIn i allà doncs, doni una opinió, digui alguna cosa, perquè això farà atraure molt més a la gent. Animar els membres del grup a convidar els seus contactes, igual que deia ara de fer-ho nosaltres, doncs, els membres del grup que també portin els seus contactes
i la freqüència de debats anirà en funció de la durada d'aquests. ¿Vale? A LinkedIn sí que és una xarxa social que a vegades pues, bueno, obrim un debat i pot durar setmanes. ¿Vale? Quan veiem que aquell debat s'està movint, pues, obrim un altre, ¿vale? Però no es pot posar una data límit perquè a vegades dura molt de temps. Vale, estratègia a X, ¿vale? Twitter. Feedback, ja ho sabem, si preguntem rebrem resposta, si no preguntem també, perquè és el puesto on més hi ha gent a Twitter a dar canya. ¿Vale? Identificar les necessitats del públic i de la ciutadania. Perdó. Donar suport i atenció al ciutadà. ¿Vale? Això segur que us trobeu. ¿Eh? Quan algú té un problema o té una queixa, se'n va a Twitter i pregunta, i, escolta, tinc aquest problema. El període de resposta té que ser bastant ràpid. ¿Vale? Això ho lligo una miqueta amb el tema de mans que dèiem abans. ¿Vale? Ah, jo és que tinc dos mans, tinc sis xarxes socials per alimentar i a sobre tinc gent que està a Twitter dient-me coses. ¿Vale? Llavors, no sé si teniu els missatges directes oberts o no, jo m'imagino que sí, que els teniu tots oberts. ¿Vale? I us van entrant allà consultes. Organitzar concursos i esdeveniments també es fa molt, ¿vale? A Twitter o a X. Comunicar novetats d'actes, serveis i notícies d'actualitat. Donar més rellevància a les impressions per sobre de seguidors, ¿vale? Com mateix que dèiem abans. Jo em segueixen 5.000, tinc 5.000 seguidors ja, però quanta gent a l'engagement, ¿vale? Quanta gent interactua amb el contingut que hem penjat. I freqüència de publicació, 2 piulades diàries. Aquí potser em dieu, no, aquí està bé, no? No, més? 4. Bueno, jo és que sóc més... Però bueno, depèn també del contingut que tinguem. ¿Vale? Instagram, aquesta sí que és la que està més de moda, tots estem, tots ens agrada segur i tots participem. Vale, les publicacions, ja sabeu que és una xarxa social que és supervisual, ¿vale? Però bueno, sempre ha de ser acompanyar una miqueta amb un text, ¿vale? No només posar la publicació. ¿Vale? Continguts de consum ràpid i de més visualització, reels, stories, directes. ¿Vale? No sé, feu directes? Sí? Heu d'anar allà, feu directe, és una miqueta depèn del dia, treballar dissabtes, diumenges, suposo. No? Però bueno, està bé fer directes també. Eh? Ja. crear etiquetes, ja que tindrem un abast major, perfil públic. Tenir en compte les etiquetes que posem, límit màxim de 30 hashtags per publicació. Cal tenir molta cura del disseny de les publicacions perquè és una xarxa molt visual, ¿vale? El que comentava ara, ¿vale? Que siguin imatges que estiguin ben cuidades. I la freqüència recomanada, que em direu que no també, entre una i tres publicacions diàries. M'he quedat curt, oi? No? Aquí més o menys. Bueno, aquí estic dins. Perfecte. TikTok. Teu a TikTok? No. Poquet, eh? S'ha d'estar, eh? Perquè si baixa Facebook, puja a TikTok. Perquè la gent que no està allà, està allà. Vale? No, en general. Però bueno, és que jo sóc molt... Jo sé que és d'allò, però ja ho heu vist, que jo sempre poso poquetes, perquè no m'agrada pues això, que hi hagi massa d'allò. Vale? Vale. TikTok, comprendre l'audiència de TikTok. Vale? Comprendre la gent que té entre 18 i 27 anys. Vale? No és fàcil comprendre la gent que té aquesta edat ara. La generació Z, em sembla que és. Crear contingut original. ¿Vale? Utilitzar tendències virals. ¿Vale? És una xarxa social, ja ho sabeu. Eh? Els que conegueu algú que tingui TikTok, no sé si a nivell personal teniu o no, però bueno, és vídeo, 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 vídeo. Es viralitza molt tot. ¿Vale? Informar i educar. Interactuar amb la comunitat, també. Promoure esdeveniments locals. Igual que totes les xarxes socials,
i fer seguiment acurat dels resultats, vale? El de sempre, medir i veure una miqueta, doncs, bueno, què està funcionant millor i què no està funcionant tan bé. Molt bé, calendari de publicació. Suposo que tots treballeu sota un calendari de publicació amb un més vista o encara més. Sí, no? És un sí irònic o no? O és un sí perquè està el jefe per aquí? Sí, sí, jo sí. Sí, no? Sí, home, si no... Home, si feu 6 publicacions a Instagram cada dia, feu 4 tuits, feu d'allò, o treballeu un calendari, ho teniu un cap molt, molt preparat. Vale. Les dues coses. Objectiu, evitar l'accés o la carència de continguts. En aquest cas diria evitar l'accés de continguts. La carència segur que no n'hi ha. Cal marcar un calendari segons els canals, vale? Cada canal, ja ho hem vist, cada canal té, doncs, unes publicacions, un número o unes altres. Vale? Definir què, on i quan publicar. Anticipar-se davant de qualsevol incident, permetre rectificar, típic gabinet de crisi, no? Què passa si algú passa això tal i qual? Doncs tenir-ho una miqueta preparat. Tenir en compte la gran importància dels gestors de tasques, suposo que utilitzeu Asana, el Bright, el Producted, etc. I mesurar horaris, dades de publicació i tipus de continguts per anar perfilant el que hem dit abans. Vale? Què funciona millor, on, quan i com. Recomanacions. Aplicar la creativitat com a tècnica, connexió, humor. Intentem posar una miqueta d'humor. Vale? Que no siguem molt seriosos, a vegades costa, però engine, storytelling, temps de reacció ràpid i sobretot escoltar l'audiència. Això d'humor és una miqueta atrevit, però si us en recordeu fa anys, el que era el community manager de la Policia Nacional, que jo ho vaig conèixer personalment, tenia molt d'èxit allò. El tio, sí que és veritat que tens que tenir un perfil molt d'allò per ser així, però bueno, podem intentar-ho. Utilitzar la IA per ajudar a la creació de continguts. Però aquí, ojo, i més jo que també vinc de la part del SEO. Utilitzeu la IA? No, vale. Es pot utilitzar la IA. El que passa que hem d'humanitzar una miqueta el que ens digui la IA, perquè allò al final és una màquina, és molt intel·ligent, sí, perfecte, però hem d'humanitzar una miqueta el que si ho utilitzem, vale, amb el que ens digui. Si teniu blog, per exemple, i feu un post d'algú, no feu un copiar-pegar del xat GPT. Això ja ho sabeu, suposo. S'ha d'humanitzar. Utilitzar eines com HotSuite per a la gestió, la publicació i el mesurament per compartir tasques en equip i biblioteques de material, que això ja m'heu dit que sí que ho feu, vale? Entenc. I mesurar l'impacte, sempre, anàlisis mètriques, vale? I veure una miqueta tot el que està funcionant. I com a resum de tot el que he explicat, l'èxit d'una estratègia de continguts es basa en gran part en la constància i afegeixo ara amb la paciència, també, que a vegades s'ha de tenir amb la gent. I moltes gràcies a tots.